Benvingudes a Sueca Televisió. Avui dimecres 7 de juliol comencem l'informatiu fent un recompte als casos de Covid-19 a Sueca. Segons les dades facilitades per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, el nostre municipi triplica avui el nombre de persones infectades respecte la passada setmana i compta ja amb 46 positius detectats en els darrers 14 dies. Coneixerem també avui el document del mes seleccionat per l'espai Joan Fuster. Es tracta d'unes recomanacions literàries d'articles de l'escriptor recopilades en dos llibres editats recentment per Bromera. I veurem avui el tercer dels curtmetratges editat des de la Diputació de València per posar en valor el nostre entorn natural. L'audiovisual porta per títol El corriol cama negre i l'ecosistema litoral mediterrani. I com cada dimecres acabarem avui amb la nostra secció Animalets com tu, dedicada a Refugi els Àngels. Comencem. Segons les dades que ha fet públiques la Conselleria de Sanitat, amb data 5 de juliol, Sueca ha augmentat notablement el nombre de contagis de Covid-19 respecte a l'anterior recompte. Actualment hi ha 46 positius detectats en els darrers 14 dies, el triple que la setmana passada. El nostre municipi encadena les darreres 4 medicions amb un augment exponencial dels casos. La incidència acumulada per PCR positius per 100.000 habitants en els darrers 14 dies ha pujat a 166,87 i ja se situa en els criteris d'alt risc marcats pel Ministeri de Sanitat. El Departament de Salut de la Ribera ha hagut un repunt important, doblant-se els casos de 162 a 371 i la incidència en màxims de 143. Però és a nivell autonòmic on les coses semblen més preocupants, amb una setmana sencera enregistrats més de 1.000 casos diaris i la incidència descontrolada a 216 casos per cada 100.000 habitants. Són xifres definitivament d'alt risc. Aquestes dades s'han d'agafar amb gran preocupació perquè més de la meitat dels nous infectats són joves entre 14 i 29 anys. Les bones notícies són que el ritme de vacunacions s'està accelerant, alcançant aquesta setmana els nascuts en els anys 80 i els joves estudiants que l'any vinent tenen previstos programes de mobilitat. Segons les dades del Ministeri de Sanitat, al País Valencià ja s'han subministrat més de 4 milions de vacunes, concretament 4.470.606, i ja són 1.963.897 els valencians i valencianes completament immunitzats contra el virus. Això representa un 38,8% de la població total. Els fem memòria del telèfon gratuït habilitat per la Conselleria per atendre qualsevol consulta relacionada amb la vacunació i atenció mèdica per Covid-19. 900-300-555. L'escalada d'incidència que hem conegut ens hauria de mantenir implicats en l'estat de la pandèmia. Malauradament, la Covid-19 encara està lluny de desaparèixer i poden succeir rebrots importants. Per tant, cal mantenir-se alerta a les mesures de prevenció i protecció sanitàries. Com a document del mes de juliol, l'Espai Joan Fuster ens recomana unes lectures per a l'estiu, Discordances i més discordances, on es recullen alguns articles de Joan Fuster publicats entre el 1977 i 1984. Ens dona tots els detalls Enric Alforja, tècnic del Centre de Documentació Joan Fuster. Com a document del mes de juliol, doncs portem una proposta de lectura per ara a l'estiu. Són dos llibres que es publicaren en l'editorial Bromera. En 2010 es va publicar Discordances, amb selecció d'articles d'introducció d'Enric Sòria, i un any després
es va publicar Joan Fuster Més discordances, que afegeixa a més un pròleg de Josep Antoni Fluixà. El primer llibre, Discordances, porta tots els articles que Fuster va publicar entre el 25 de novembre de 1977 i el 25 de desembre de 1980 en la revista Jano, Medicina i Humanidades, mentre que Més discordances són els articles que van del 9 de gener de 1981 al 4 de maig de 1984. Aquesta revista Jano, Medicina i Humanidades, era una revista de... és encara, perquè és una revista molt prestigiosa i que continua editant-se, de medicina. El que passa és que per a ells era també important incloure articles de cultura general, per la qual cosa contractaven a articulistes o a escriptors de primera fila, com per exemple Fuster o també Néstor Luján. Fuster el que feia en aquesta revista era sobretot escriure articles de cultura general i, si podia, en molts casos també parlava de medicina. Per exemple, vos hem seleccionat un article per a que el pugueu llegir, que l'hem deixat en la pàgina web, que es titula La condició d'enfermo, en el qual Fuster analitza un poc què és la malaltia des del punt de vista històric, cultural, filosòfic. I així al centre de documentació conservem tant els articles ja publicats, que Fuster es va retallar i guardar en una carpeta, com tota una caixa amb els mecanoscrits originals. Són unes lectures molt, molt amenes i esperem que vos agraden. Avui els mostrarem el tercer dels curtmetratges que ha llançat l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València amb la finalitat de difondre la importància de conservar el nostre entorn natural. El tercer dels audiovisuals porta per títol El corriol Camanegre i l'ecosistema litoral, on ens parla d'aquesta espècie autòctona declarada vulnerable en el catàleg valencià de fauna amenaçada, i la seva presència és, a més, un fidel indicador del bon estat de les nostres platges. Hola, sóc el corriolet Camaner. Us he vist algun estiu per ací? Em coneixeu? Soc un ocellet limícola que comparteix amb vosaltres aquestes meravelloses platges. Mireu-nos bé, perquè en queden molt pocs a les vostres costes. A l'hivern estem molt tranquils ací, ja que apenes ve ningú. Però quan arriba la primavera i l'estiu, la platja s'ompli de gent. I si els humans no aneu amb compte, els corriols desapareixerem. Per descomptat, tots podem gaudir de la platja. Acosteu-vos i us contaré algunes coses sobre nosaltres. Quan arriba la primavera, construïm els nostres nius ací, a peu de duna, amb branquetes, petxines o restes vegetals depositades a la vora. Estem de 20 a 25 dies incubant els ous fins que naixen els nostres pollets. Els veieu? Fixeu-vos bé, ja que pel seu color es camuflen fàcilment en l'arena. Malgrat això, els nostres nius estan exposats a molts perills i els protegim contra vent i marea. Com som de poca grandària, hem desenvolupat una tècnica infal·lible per a enganyar els nostres predadors. Quan s'acosten, es fem els morts o ferits sobre l'arena perquè es fixen en nosaltres i així els allunyem del niu. I quan estan a prop, preparats per a menjar-nos... Saps? Així volant! Però hi ha altres amenaces. Com les petjades dels humans per les dunes. Les mascotes soltes.
delimiten la distància que s'ha de guardar respecte de la duna ens resulten de gran ajuda per a protegir els nostres nius, però també ens ajuda i ens resulta de vital importància el següent. Que accediu a la platja pels llocs habilitats. Que no deixeu les vostres mascotes soltes. Per descomptat, que no deixeu fer mal a la platja. I sobretot, que gaudiu de l'entorn amb respecte i el cuideu. Silenci! Xxt! Un moment! Gaudiu de la música de la naturalesa. Tenim un paradís al nostre voltant. En els últims dies hem tingut un parell de ponentades, la de diumenge i la d'ahir dimarts, dos dies molt durs i pesats per la barreja de la calor i el ponent que han portat els termòmetres a tocar els 40 graus. Avui agrairem el canvi de temps que hem notat en les últimes hores. El pas d'un xicotet front farà girar el vent a llevant i gregal, i encara que en la nit ha sigut difícil dormir, al centre del dia el descens de les temperatures serà notable. Avui poden enregistrar-se les primeres pluges de juliol, però seran dèbils i només afectaran punts de l'interior i del nord. A la costa, el mercuri dels termòmetres quedarà al voltant dels 30 graus, 7 o 8 graus menys que ahir, i per l'interior també farà menys calor. Demà dijous encara baixaran un parell de graus més les temperatures, però la nit serà de nou pesada perquè la bascor serà molt acusada, sobretot en punts de la costa, on fins a migdia el cel estarà prou cobert i fins i tot podrà escapar-se alguna gota. De cara al cap de setmana, l'oratge es mantindrà estable, però caldrà estar alerta als canvis de temperatura, perquè per a diumenge els models donen una invasió d'aire africà, una situació de la que recordem pocs precedents semblants i que portaria molta calor al sud i a l'interior del territori valencià, amb temperatures que podrien fins i tot superar els 45 graus. Aquesta setmana en Animalets com tu, la protectora Refugi Els Àngels ens presenta a Rai, un dels cadellets que va ser llançat en una bossa a un contenidor. Separats de la seva mare i quasi sense poder respirar, van ser rescatats en un estat molt dèbil i deshidratats, ara fa 3 mesos. Amb moltes hores de dedicació, des de la protectora s'ha treballat dia i nit per poder tirar-los endavant. El seu germanet ja ha sigut adoptat per una família que l'estima. Ara queda Rai, a qui estan buscant-li també una llar. Amb les cures ha donat un canvi de pelatge i presenta un to daurat i ombrejat. És jove i està en la millor edat per a disfrutar-lo. Rai ja té posades totes les vacunes corresponents i està preparat per a donar i rebre l'afecte d'una nova família que l'estime. Si esteu interessats en conèixer a Rai, podeu contactar a través de les xarxes socials de la protectora Refugi Els Àngels. Recordeu que les adopcions es fan seguint el protocol de la protectora. Si no esteu segurs d'adoptar, podeu convertir-vos en casa d'acollida per a que el cadell s'habitue a viure en un entorn familiar. Fins així l'informatiu d'avui. Tornem demà dijous. Que passen molt bona vesprada. Adéu.